Nosaltres considerem que la indústria és importantíssima, especialment a Menorca, que sabeu que té una tradició industrial diferencial respecte a la resta d'illes, sobretot perquè crea ocupació de qualitat, ocupació estable, ocupació per tot l'any i ocupació de qualitat. Per tant, nosaltres considerem que un objectiu fonamental de la política econòmica d'un govern de les Illes Balears és la política industrial, i per això hem prestat tant d'interès amb aquesta llei, com demostra el fet, evidentment, de presentar un nombre d'esmenes tan alt, denota un interès, una preocupació per incidir en aquest àmbit, l'àmbit de la indústria. Hem pogut fixar la compensació dels costos d'insularitat com la prioritat número 1 d'una política industrial a les Illes Balears. El problema més greu de competitivitat que tenen les empreses de Balears és fer front als costos d'insularitat. Evidentment, per fer venir matèries primeres hem de pagar un transport marítim o aeri, i per exportar productes manufacturats hem de pagar un transport marítim o aeri, que és una problemàtica que les empreses del continent o de la península no tenen. Per tant, primer punt, fixació de la compensació dels costos d'insularitat com una prioritat número 1 de la política industrial. En segon lloc, l'alineació de la política de formació professional i de recerca i desenvolupament amb les necessitats de la indústria. Alinear la política de formació, en aquest cas nosaltres pensem en la política de formació professional, i pensem en la política de formació professional perquè és la que genera els professionals que necessita la nostra indústria. El disseny i el mapa de formació professional s'adapti a les necessitats de la indústria, i perquè en els plans de recerca i desenvolupament es tinguin en compte prioritàriament les necessitats de la indústria, cosa que avui en dia, per exemple, no passa. L'actual pla